l'oli i una miqueta de sal per a començar i ara ja anem a fer un sofregit de la carn. Bueno, bona vespre a tots. Avui estem així, en l'estat de la Diputació de València, com no, a través de Vicis València i l'espai gastronòmic, per a presentar-nos l'autèntica recepta del concurs internacional de paella valenciana de Sueca. Avui, per a realitzar aquesta autèntica recepta, tenim el gran honor de tindre així al guanyador mundial, la pior, el primer premi del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, que és Juanjo Bartolomé, el seu restaurant Siquiel Vi. La carn té que estar prou sofregida. Ens agrada, per lo menos a mi m'agrada molt que estigui la carn sofregida, i que també està molt, i és una manera de fer esta paella valenciana. Després de 53 edicions tenim la garantia que algo s'haurà fet que des de 1981, quan se va connectar aquest concurs a la nostra ciutat, s'ha aprofitat del tiró del turisme estranger, i de que es feia l'aniversari de la coronació de la patrona del nostre poble, aprofitant això per començar aquest concurs i fins avui anar agafant aquesta importància de fer un concurs nacional, a fer un concurs d'interès turístic i després ja passar a un concurs internacional.